Amb el títol Airada competición de la Serefina y el señor Garriga, la història seguia. Entre els animals, la germana era una cabra, ell un gat. Observar, pensar i buscar explicacions al que passa és un signe de saviesa, amic mecànic. Però preguntar el que ja saps, que no has de saber, és just el contrari. Perdoni, no el sento bé. Carai, alguna cosa? Va provar d'entendre la Ramó el batlle provisional. Aquí surt igual, la S i tot, diu. Amb les postres, el cambrer li porta la xixa i li buida al final de l'ampolla la copa. El meu amic al mar és l'immens bressol de tots els blaus i en el seu vaivé de sol color aprenc el poc que tinc. Desemparat i orfe. Un vell apàtrida pol·lulant per una ciutat que el menyspreava. Des d'aquest moment vaig voler menjar gominoles assegut al costat de la Marijó, volar damunt dels núvols sentint parlar de pizzas 4 stagioni, primats i selves, i tancar els ulls agafat de la seva mà i protagonitzar una pel·lícula amb ella, mentre l'avió queia en picat i sentia un pessigolleig a la panxa. Quan va morir? Al quiosc de l'hospital comprava el Bèrria, que era el diari que llegia sempre, i el Gara, que havia vist a casa d'en Ramon, i li llegia en veu alta les notícies més destacades. En part perquè s'havia incorporat a una revista que ja feia mesos que rotllava i va haver de fer uns números que no eren seus. Malgrat que en aquella ocasió vaig salvar la pell, no m'agradaria repetir el numeret ni veure-les amb honors sense altres mitjans de defensa.